La sala Marquès de la Ensenada del Castell de Sant Ferran ha estat l'escenari de la presentació del llibre Què pensa l'alcalde Santi Vila. Es tracta d'una entrevista realitzada pel periodista Josep Puigvert, on es parla de la ciutat i la comarca, però també del país i la política i de les aficions personals de l'alcalde. Jo li vaig posar una condició, vaig dir, bueno, serà una entrevista però no serà un massatge, és a dir, es preguntaran coses i es preguntaran les coses que també cregui que s'han de preguntar, tenint en compte que una entrevista sempre és un gènere complicat, perquè clar, aquest és un llibre que si fas una entrevista en un diari, doncs l'endemà ha caducat, l'endemà ha passat, perquè un diari és un producte que caduca. Un llibre és un producte que s'ha de mantenir i un llibre és un producte que d'aquí 5 o 6 mesos, si es llegeix, més o menys ha de continuar tenint una certa actualitat. El llibre també inclou les opinions d'homes i dones de diferents sectors i ideologies que donen la seva opinió sobre els 4 anys de govern de Santi Vila i reflexionen sobre les prioritats del proper mandat. Una conclusió que almenys jo me'n vaig emportar és que hi ha un moviment que podríem dir vilistes, no? És a dir, que està molt bé que més enllà de la condició ideològica hi ha moltes persones que s'identifiquen amb la feina, amb la forma de fer de l'alcalde i per tant això podríem dir un vilisme, no? És a dir, que les adhesions o la confiança que genera aquest alcalde moltes vegades va més enllà del marc ideològic de les sigles d'un partit. En la seva intervenció, el candidat a la reelecció ha parlat de la idea central del llibre resumida en una frase. La política d'un alcalde consisteix a desvetllar-li a una ciutat tot allò que pot arribar a ser. Fixeu-vos que humil i alhora que ambiciós. La política d'un alcalde consisteix a desvetllar-li a una ciutat tot allò que pot arribar a ser. Fixin-se vostès, però, que si acceptem aquesta frase, el que pot arribar a ser Figueres depèn més de vostès que del propi alcalde. Ja en el tram final del discurs, Santi Vila ha explicat com ha de ser el govern que li cal a Figueres en els propers anys. Hem d'acabar d'una vegada amb la por que té Figueres, amb la por que té Figueres, a fer confiança majoritària a un projecte polític determinat. Fixin-se que les ciutats que ho han fet el gran salt, el take-off, no? I en canvi les ciutats que s'enverdissen a fer consistoris indomables, al final, en què els pactes, els contrapactes, els pals a les rodes no fan sinó perdre oportunitats. Entrevistat i entrevistador han signat llibres en finalitzar aquesta presentació al Castell de Sant Ferran.